El poble de Santa Bàrbara ha acollit a l'espai Smart Centre una conferència sobre l'amnistia a càrrec del senador per Barcelona d'Esquerra Republicana, Joan Queralt. Segons Queralt, el poble català porta a l'esquena la motxilla de la repressió dels últims anys, un fet que condicionava de manera negativa la taula de negociació amb el govern espanyol. El Republicà ha assegurat que l'amnistia és la solució per començar a mirar el futur sense prejudicis ni rancúnies. A la taula de negociació, que és on es fa la política, no es fa als tribunals, la política. La política es fa a les taules de negociació, hem d'anar tots igual sense motxilla, vull dir, nosaltres no hem d'anar a la motxilla de la repressió. Llavors, clar, per això l'amnistia és tan important. La tenim després d'una lluita constant des del primer moment, d'una resiliència. Hem rebut en diverses ocasions no, no, no i no, i al final, bueno, les matemàtiques electorals, el 23 de juliol van dir que el dia 22 de juliol era inconstitucional i el dia 24 ja era constitucional. Però jo vull ressaltar que això ha sigut una tasca, sobretot els últims 3 anys, d'equip, de dia, de picar molta pedra, però molta pedra. Malgrat que està escrita en paper, la llei s'ha picat moltíssima pedra. La xerrada ha estat presentada per Maria Jesús Viña, secretària general d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre. L'acte formava part de la campanya d'activitats d'Esquerra Republicana per commemorar el 93 aniversari de la proclamació de la República Catalana. Així ho explicava Maria Jesús Viña. Avui hem fet aquí un acte, una xerrada del senador Joan Queralt, per l'amnistia, per explicar-nos el procés pel qual s'ha arribat a aquesta llei d'amnistia, com se podrà aplicar aquesta llei d'amnistia. Ha sigut molt interessant i s'emmarca dintre dels actes que fem avui a Santa Bàrbara en homenatge a la Fraternitat Republicana en la commemoració dels 93 anys de la República, de la proclamació de la República, i part d'esta jornada era esta conferència en la qual el senador Joan Queralt ens ha donat aquestes explicacions molt interessants. Queralt també ha agraït la rebuda que ha tingut a les Terres de l'Ebre. Vaja, amb ganes de repetir. He de marxar perquè demà tenim Consell Nacional a Barcelona, però vaja, jo em quedaria aquí un lloc, una gent ferma i un paisatge fantàstic.